Ahir al vespre es van aprovar en sessió plenària el plec de 26 ordenances fiscals per l'any 2010, després d'un intens debat que es va allargar més d'una hora. Com ja havíem informat, la majoria d'impostos no pateixen cap modificació. Tal com defensa l'equip de govern, és una manera de no incrementar la pressió fiscal. Sí que patien modificacions econòmiques les escombraries, amb un increment del 2,5%, és a dir, representa pagar 3,20 euros més en el rebut domiciliari i 2,95 en el rebut de les botigues. El subministrament d'aigua, amb un increment del 3,5%, fruit del conveni plurianual vigent amb l'empresa Sorea, representa un augment de 36 cèntims del rebut mínim d'aigua i 79 cèntims per excés de consum. I també patia modificacions al preu públic per l'ús de la piscina municipal. S'apugen els preus un 2%, d'acord amb l'informe de la gestora i el vistiplau del Patronat d'Esports. Per altra banda, s'incorporen dues noves taxes, la primera per aprofitament especial del domini públic local, on s'incorpora la voluntat de cobrar de les operadores de telefonia mòbil, concepte que ja s'aplica en altres municipis i que en el cas de l'Escala podria suposar un ingrés d'uns 60.000 euros. La segona taxa és pels serveis de transport adaptat, fins ara gratuït. Per l'any vinent, la desena d'usuaris habituals hauran de pagar 132 euros per poder utilitzar-los. Tot i això, el primer any s'aplicarà una bonificació del 50% amb la possibilitat d'estudiar diferents ajuts. La resta de modificacions aprovades en el ple d'ahir van ser especialment d'impostos normatius. Un cop l'equip de govern va acabar d'expressar la seva proposta, es va iniciar un debat d'una durada considerable, on tots els grups municipals van expressar la seva opinió. Cal dir que Roser Gou no va poder seure a la taula de plens, perquè la Junta Electoral Central no ha enviat la seva credencial com a regidora en substitució a Miquel Bosch. Per tant, en el ple d'ahir hi havia una plaça vacant. Convergència i Unió va ser el grup més crític. Josep Maria Guinar comentava la falta de disposició del govern a negociar amb l'oposició. Va criticar que les modificacions proposades no promouen ocupació en temps de crisi i va proposar alternatives que no es van acceptar a l'hora de fer votacions, com per exemple rebaixar els permisos d'obra, anul·lar les taxes de gual, reduir impostos d'obertura d'establiments, no aplicar les taxes de servei de transport adaptat, bonificar els aturats i rebaixar l'IBI un 1%. És efectivament una congelació, però no respon al principi que fins ara sempre s'havia mantingut d'intentar ajustar els increments dels impostos a l'increment del cost de la vida, l'increment de l'IPC. Enguany, tothom sap que de setembre a setembre, que és la dada que hi ha disponible, l'IPC ha baixat un menys 1%, un 1% menys. Per tant, congelar els impostos és pujar els impostos en relació al poder adquisitiu de la població. Per tant, si agafem les dades de l'IPC de desembre del 2007 a setembre, que és l'únic que hi ha vigent, l'últim que hi ha vigent d'enguany, l'increment que s'hauria de pujar des d'aleshores a l'actualitat és un 1%. Per tant, actualment tenim l'escala amb uns impostos, l'IBI sobretot, que és el que genera més ingressos, un 3,5%, 3,4% superior al que hauria de ser purament a l'ajustar-se al IPC. Partint de la postura de Convergència, es van fer votacions per separat de totes aquelles taxes que no comptaven amb el consens del grup. De les 8 que es van posar en votació, CiU va votar en contra de 6. IBI, permisos d'obra, guals, obertura d'establiments, transport adaptat i piscina, i es va abstenir en 2, aigua i escombraries. Iniciativa per Catalunya Verds va puntualitzar el terme de congelació d'impostos per refredament i va discrepar en 4 de les 8 taxes, guals, obertures d'establiments, transport adaptat i aigua. Des d'Iniciativa no estem massa d'acord amb la filosofia de l'equip de govern a l'hora de portar les ordenances al ple d'ahir. Creiem que el que fa és no pujar o gairebé no pujar o quasi bé congelar la majoria de les taxes i preus que la gent, l'usuari, la gent del poble té com a opcionals, i en canvi tot el que és obligatori, com és l'IBI, com és l'impost de construccions i certs altres, s'apugen lleugerament, però s'apugen, que junt amb la baixada que es preveu de l'IPC, això fa que la puja encara sigui més exagerada, no? O més grossa. Però bueno, a part d'això, nosaltres hem votat en contra amb una sèrie d'ordenances que hem cregut que no es portaven correctament, el de les llicències d'obertura de negocis, perquè només bonifiquem a les que vagin al viver d'empreses, no donem cap més altra opció a la resta, la dels guals, com ja ve siguent habitual des que es va instaurar, la del preu de l'aigua, una cosa que a la llarga haurem de revisar i segons paraules de l'alcalde no serà tant a la llarga sinó que a mig termini, aquest proper any, i bueno, mirarem que després en els pressupostos aquesta mica de puja es pugui reflectir amb més ajudes i més coses que puguem fer perquè l'escala de mica en mica vagi tirant endavant. Lluís Albert, per Esquerra, demanava que la taxa per transport adaptat fos gradual. Tot i això, va coincidir bastant amb la proposta de govern,
Només es va abstenir en l'increment dels preus de la piscina i la taxa per l'aigua. Bé, en quant a les ordenances fiscals, com ja sabeu i suposo que ja s'han encarregat de dir el govern, en principi, excepte algunes que s'apugen i algunes de les quals no hi estem d'acord, perquè tot i que entenem que, per exemple, amb el tema de l'aigua s'ha d'incrementar per poder arribar als mínims que s'havia acordat amb l'empresa, amb Sorel, l'empresa subministradora, aquests mínims no hi hem arribat gràcies a que la gent consumeix menys. I això que creiem que hauria d'estar bonificat, creiem que hauria d'estar aplaudit, doncs és una mica un contrasentit que s'apugi, encara que sigui molt poc i sigui testimonial. En aquest cas creiem, i l'alcalde ja es va comprometre, creiem que entre tots hem de fer que es pugui modificar i arreglar per anys posteriors. Tot l'altre, evidentment, aplaudim el fet de que no s'apugin els impostos, creiem que no són temps, suposo que tothom dirà el mateix, i a més, el fet, per exemple, de la taxa que es fa a Telefònica, la telefonia mòbil, que diuen que han de reportar uns 60.000 euros, benvinguts siguin, evidentment. I amb el tema que vam acabar consensuant, i em sembla que va ser l'únic, perquè tot l'altre o es va votar a favor o es va votar en contra, però poca variació hi va haver, és el tema que encara que estiguem obligats a les 10 famílies que fan servir el transport adaptat per poder anar als seus llocs de treball, el fet de que hagin de pagar la part que no està subvencionada des de fora. Creiem, tot i que són, si no recordo malament, 132 euros, crec que eren, vam aconseguir, i ho vam parlar i així ho va veure l'alcalde, que el fet de que no fos aquest any de cop els 132 euros, sinó que, escolta, de moment la meitat, 60 euros, ja no s'hauran de pagar i en canvi els altres 60 o 70, 65 o 70 euros serà en funció del poder adquisitiu de la persona discapacitada o de la seva família, si és un menor d'edat, amb el qual es mirarà de que no sigui una cosa, un gravament tan fort. Maribel Calderón, per Escalents Independents, va aprofitar per replicar a Josep Maria Guinart i va defensar que les puges són mínimes i molt ajustades. L'alcalde va concloure el debat parlant de realisme, moderació, treball i increment inevitable. De manera general, val a dir que la bona part de les ordenances i taxes que es posaven a votació doncs van rebre un consens amplíssim. Les votacions van anar sempre al voltant del 8-10 regidors, del conjunt de 12 assistents, i per tant nosaltres n'estem plenament satisfets. Hi ha ampli consens amb tot el conjunt de propostes que es van fent. Per tant, val a dir doncs, que són unes ordenances molt realistes, però alhora doncs, que ens permetran mantenir els serveis bàsics i el conjunt de prestacions nosaltres d'activitats que anem fent. Un altre aspecte és que sí que toquem dues taxes, aquestes que en diem finalistes, és a dir, que tant es recapta i tant es paga, perquè hi ha una factura que la genera i que normalment doncs, venen de convenis ja d'antic, per tant, per exemple, en el tema de l'aigua, un conveni doncs, que s'assigna en el 2006, i el de les escombraries exactament igual. Aquest any la novetat és que en el transport adaptat, que afecta 8-10 persones, nosaltres el que hem fet és fer una valoració del cost del que suposa portar aquest grup de persones, portar-les a Figueres, i hem posat una quantitat que és al voltant de 120 euros, que d'entrada, i per ser el primer any, nosaltres la bonifiquem al 50%, per tant es pagarà el 50% del cost real, i després, a partir de serveis socials, aquelles persones que els hi representi un esforç important, arribarem a bonificacions de fins al 100%. I per tant, resumint, jo penso que nosaltres estem molt en la línia del que fan el conjunt de poblacions. Governar comporta, i en moments de crisi comporta extremar el rigor pressupostari, i nosaltres estem treballant uns pressupostos que van en la línia del que hem fet els anys anteriors. Insisteixo, a partir d'un consens molt generalitzat, jo penso que algunes propostes doncs, que per exemple el grup de Convergència feia, jo els he trobat del tot impracticables i que només s'entén doncs, amb una posició que ells fan, diríem, de desgast de l'equip de govern i poc responsable, perquè el conjunt de propostes, aquest dematí m'he entretingut a comptar-les, el conjunt de propostes que feia Josep Maria Guinart representen gairebé una pèrdua d'ingressos de 500.000 euros que difícilment, com no fos endeutant-nos més, els podríem recuperar. Per tant, hi ha una bona feina, hem fet una bona feina prèvia informativa, hem convocat fins a 3 vegades els grups de l'oposició per si tenien alguna proposta en la línia que nosaltres haguéssim d'adaptar, i finalment podem dir que estem satisfets del resultat.